En commemoració dels actes de l'11 de setembre, la Diada Nacional de Catalunya, es va procedir a la lectura del manifest de l'AMI a la plaça 1 d'octubre de la Pobla de Cérvoles, a càrrec de la tinent d'alcalde Montserrat Martí. Escoltem el manifest. Diada diferent. Emmarcada en un context sanitari complex i a les portes d'un nou curs escolar ple d'incerteses, ens trobem altre cop avui per recordar i reivindicar la història de Catalunya, per visualitzar la nostra submissió per la força a l'Estat espanyol fa més de 300 anys i també per posar de relleu la situació de repressió que estem vivint avui en dia amb la presó, l'exili i la persecució ideològica a l'independentisme com a mesures dràstiques i antidemocràtiques a la diversitat d'opinió i a la llibertat política en una situació de retallada de drets i llibertats en molts àmbits de la nostra societat. Tenim, per tant, l'obligació d'encarar una nova diada amb aquesta diversitat reivindicativa. La història en passat, en clau de present i, sobretot, mirant el futur. I ho fem amb responsabilitat individual i col·lectiva davant la propagació d'aquesta pandèmia terrible que ens afecta. Per un moment, fem l'exercici de mirar enrere i intentem visualitzar les diades que ens han precedit. Un fet il·lustratiu que ens permetrà agafar perspectiva de la nostra història recent. 2019, esperant la sentència del Tribunal Suprem contra els presos polítics. 2018, on es demanava la llibertat dels presos polítics. 2017, marcada per la imminent celebració del referèndum. 2016, descentralitzada al territori. 2015, multitudinària via lliure amb un clam per la independència de Catalunya. 2014, commemorant els 300 anys de la caiguda de Barcelona. 2013, impressionant cadena humana que va travessar el país. 2012, primera diada massiva, on es demana al govern que comencés a treballar per la República Catalana. I les precedents, amb un caire més local i històric, per commemorar els fets de 1714. I posats en context i per enllaçar-ho en el marc de la pandèmia, creiem que fora bo posar de relleu el paper dels nostres ajuntaments, d'alcaldes i alcaldesses, regidors i regidores en la gestió diària i immediata del Covid-19 als municipis. Una proximitat, rapidesa d'acció i eficàcia que s'ha visualitzat durant els dos mesos de confinament i també en l'estat actual latent de contagis. El món municipal és el més proper a la realitat i sovint el que interpreta més ràpidament i amb més realisme. Som l'estructura política més transversal i propera a la ciutadania. I per aquest motiu ens hem de reivindicar com a element rellevant i imprescindible en la construcció de la República Catalana. Els alcaldes i alcaldesses capten, canalitzen i transmeten a l'esfera pública el pensament de veïns i veïnes i actuen per visualitzar la vostra veu, preocupacions i prioritats. En aquests moments ens arriba que la reivindicació de la República Catalana no s'esmorteix, sinó tot el contrari, continua ben viva, activa i ens empeny a continuar per aquest camí, a obrir noves portes i consensos, si cal, espais de diàleg i el manteniment de la unitat d'acció, l'objectiu comú i l'estratègia compartida. Cal que siguem en aquesta flama que alimenta el país des de les arrels, que renova l'energia i li dona força.
És el moment de les anàlisis i de tracar i de traçar un futur amb la veu del territori des del consens, des del realisme pragmàtic, però també des de la il·lusió i, sobretot, des del compromís que va adquirir el poble de Catalunya amb el referèndum de l'1 d'octubre. Cal que tinguem present cada dia aquest llegat, el sí majoritari a la independència, i que aquest sigui la nostra bandera el dia 11 de setembre d'aquest any, però també la resta de dies de l'any. Aquest any, la realitat dels ajuntaments i els governs és durar un nou intent d'espoli a què ens vol sotmetre l'estat espanyol, quedant-se els nostres estalvis, els estalvis de tots vosaltres. Els ajuntaments catalans hem actuat amb responsabilitat econòmica i hem estalviat en els darrers anys per revertir-ho als pobles i ciutats on encara hi ha moltes necessitats, i més de tipus social i de suport al teixit comercial, econòmic, cultural i turístic després d'una pandèmia com el Covid-19. No podem assumir la mala gestió econòmica dels governs espanyols que han malgastat milions d'euros públics en obres faraòniques innecessàries, en despesa militar sobredimensionada o en dispositius policials amb finalitats polítiques per reprimir els catalans, per posar tres exemples propers. No té cap coherència que qui es gasti els estalvis del món local sigui l'administració que ha augmentat més la despesa, la que més ha malgastat. Un cop més, el govern d'Espanya ens mostra la manca de sensibilitat amb el territori i pretén recentralitzar un estat que va despullant de competències els municipis i va limitant la nostra capacitat de decidir i actuar. Només podrem tornar a tenir uns ajuntaments forts, amb capacitat de decisió, en la construcció d'una república catalana. En aquests moments ha de ser la nostra principal prioritat. Unim forces, treballem plegats, recuperem energia i mirem el futur amb un objectiu comú: el del nostre país lliure i sobirà, el de la República Catalana. Fem-ho possible. Que tinguem una bona diada. Visca Catalunya lliure. Tot seguit, es va procedir a cantar el cant dels Segadors, l'himne nacional de Catalunya. Visca Catalunya.